Per fixar la seva posició té la paraula en primer lloc l'il·lustre senyor Joan Laporta. Bé, molt honorable presidenta, honorable conseller, il·lustres diputats i diputades, secretari general d'Habitatge, Carles Sala. Il·lustre diputat, jo ja li avanço que votaré a favor, el meu posicionament és favorable a la moció en la majoria dels seus punts, com he dit abans també alguns amb més entusiasme que amb altres. El que sí que ve de la lectura de l'exposició de motius, que la trobo molt ben argumentada i molt d'acord amb el seu pensament polític, que respecto absolutament, veig uns raonaments molt lògics. Dic el punt que més m'entusiasma és el 9è, perquè es tracta de recuperar de l'Estat els diners que són nostres i, per tant, en aquest aspecte crec que està bé seguir les gestions amb l'Estat per recuperar els ajuts en matèria de rehabilitació, en matèria d'emancipació dels joves i tot el que fa referència a la dació de pagament. El número 10, evidentment, la modificació de l'impost de la renda de les persones físiques per resoldre la problemàtica dels increments patrimonials ficticis per raó d'aquestes qüestions, però en el punt 1 dic que és desitjable, evidentment, fer polítiques per promoure el dret a l'habitatge. El 2 i 3 el mateix que he dit, crec que no podem tenir les coses a mitges i, per tant, el pacte i el pla endavant. En el quart punt i el 5è, aquí ja discrepo una mica més, i en el 6è i en el 7è estic absolutament també d'acord. Només fer la reflexió que no podem analitzar, almenys nosaltres, en aquest cas jo, de manera separada del context econòmic en el que ens trobem. Feu referència al punt número 1 que s'han d'adequar a la situació de crisi. Absolutament d'acord, però el que sí que penso quan parleu de col·lectius específics, igual que hi ha el dret a l'habitatge, es promou i es fan polítiques perquè tothom tingui dret al treball. I en el cas dels joves nosaltres prioritzaríem el que és la formació i el treball, i en el cas de la gent gran i de la gent que no es pot valdre per si mateixa, sí prioritzar el que fa referència al dret a l'habitatge. En resum, reiterar el meu posicionament i felicitar-lo per la moció. Moltes gràcies.